Benvinguts al Fòrum Turístic 2014, l'esdeveniment amb més projecció internacional des de qual Catalunya posa en contacte el bo i millor de dos dels seus principals actius, el turisme i el talent emergent de les tecnologies digitals. Catalunya és una gran potència en turisme i també un centre internacional en innovació en mobilitat de primer ordre. Amb dos actius comparteixen els mateixos valors: oferta de qualitat, constant reinvenció, empenta, ambició i visió de futur. El Fòrum Turístic 2014 és un dels esdeveniments estrella de la capitalitat mundial del mòbil i està perfectament alineat amb la nova estratègia Smart del Govern de Catalunya. Una oportunitat única per conèixer les immenses possibilitats de les aplicacions mòbils i els nous formats de l'univers Smart per enfortir i multiplicar la indústria del turisme en un món cada dia més globalitzat i competitiu. El sector de les tecnologies de la informació i la comunicació són claus pel sector turístic i per això celebrem aquest segon fòrum turístic a Barcelona. Des de l'Agència Catalana de Turisme som molt conscients que per fer una bona promoció turística necessitem de les tecnologies de la informació i la comunicació per arribar a tot arreu. Un dels eixos principals del nostre Pla Turístic de Catalunya és la transformació de la promoció offline a la promoció online. És per això que en aquest fòrum turístic volem presentar en primícia la nova plataforma de comercialització online d'experiències i paquets turístics de la nostra web catalunya.com. Una plataforma adreçada principalment a les empreses petites i mitjanes del sector turístic que vulguin incorporar aquestes experiències, aquests paquets turístics, aquestes activitats de tot el territori de Catalunya. És el projecte més important de 2014 en matèria turística i volem que s'incorporin totes aquelles experiències que difícilment es puguin trobar a les grans distribuïdores online. Us esperem el dia 2 i 3 d'abril al Fòrum Turístic a Barcelona, on podreu veure totes les novetats tecnològiques en matèria de turisme. Una oportunitat única per fer créixer junts l'oferta i la demanda d'un client exigent i especialitzat, i en definitiva per fer-nos gaudir al màxim de la increïble experiència de viatjar i descobrir els paisatges i cultures del món. No et perdis el Fòrum Turístic 2014. Benvinguts!